El monument històric més gran de la ciutat de Barcelona és també un dels menys coneguts. Ha passat bona part dels seus 2.000 anys d'història gairebé ocult per altres edificis i integrat en la Barcelona Vella, en aquesta zona on podem trobar com a punts de referència, per exemple, la plaça de Sant Jaume o la catedral. És la muralla que encerclava la ciutat romana de Bàrquino. Al llarg de les últimes dècades se n'han anat recuperant diversos trams i aviat començaran els enderrocs que deixaran visibles uns 40 metres més. Intervenir en la muralla romana és delicat i complex i aquesta setmana estan convocades unes jornades per parlar-ne expressament. A molts carrers de Ciutat Vella es renoven antics edificis. Al carrer Lledó, l'arquitecte Moneo està transformant en hotel de luxe aquest casal amb un pati del segle XVII. Hi ha una galeria gòtica que serà una suite, però l'element més singular és la torre romana quadrangular que hi ha a l'interior de la finca. S'han trobat pintures romàniques a la part baixa i s'estan adaptant als pisos superiors de la torre per fer-hi habitacions. Les intervencions en el nucli antic de Barcelona sovint fan aparèixer trams de muralla, com el pati Llimona. Ara s'ha buidat l'interior de la finca veïna del carrer Regomí i es pot veure una de les dues torres circulars de la Porta de Mar, entrada principal de la ciutat romana. Es poden visitar les termes on es prenien banys a pocs metres de la platja. S'han posat al descobert 17 metres de muralla, que tenen continuïtat a l'exterior, al peu del Palau dels Marc, edificat al segle XIII sobre la base romana. La ciutat romana de Bàrquino va viure un moment floreixent a principis del segle IV. Es va construir una nova muralla adossada a la primitiva i es van aixecar 76 torres. Amb 1.270 metres rodejava ciutat i li donava un aspecte imponent. L'últim segle la ciutat ha anat recuperant diversos trams. Al carrer del Sotstinent Navarro es van refer amb maons les parts perdudes i es van reconstruir les torres amb el coronament de l'època comtal. Només és visible un terç de la muralla romana. De la plaça dels Traginers emergeix la torre circular on la fortificació girava cap a mar. Al voltant hi ha trams amagats i en els pròxims mesos els enderrocs trauran a la llum uns 40 metres més. Estem treballant perquè ho puguem fer dins del 2012. Procedirem a enderrocar dues finques que ja estan no només expropiades, sinó les seves persones ja han estat reallotjades i, per tant, descobrirem un llenc de muralla prou important. I, per tant, ens proposem recuperar tots aquells fragments o totes aquelles parts de la muralla que sigui possible per la ciutat, que s'hagin conservat avui després de 2.000 anys. No se sap en quin estat es trobarà la muralla recuperada amb els enderrocs. Caldrà una intervenció profunda i definir els mètodes, que han anat variant al llarg del temps. Dins dels pòsits històrics deixats per la trajectòria de la ciutat, la muralla romana, que primer fou muralla, després fou mur de cases i palaus i ara considerem monument, és una de les peces més importants. I al llarg del segle XX se l'ha anat tractant en un seguit de trams que han quedat incorporats al paisatge urbà i la qüestió que ens plantegem és com cal fer-ho en el segle XXI. Aquesta setmana hi haurà unes jornades de debat amb arqueòlegs i historiadors per debatre els criteris per les futures intervencions a la muralla romana de Barcelona.